o glande, de aquí també ve el nom del glande del pene, perquè té la caputxa i després vindria la cabota, el pene, la part que se n'ix. Ahí tindria la gland. Y que sí, no se te olvida. Eso no jamás. Lo de la bellota no. I què fa el glande? Què fa el glande també? Què fa el glande? Què tira? Tira un líquid, veritat que sí? Doncs bé, quan nosaltres tenim també en la part interna del cos, no en la part del glande, sinó en la part interna, tenim algunes cosetes que tiren líquids, però solen ser més xicotetes, ho farem en diminutiu. I serà, en compte de glande, glàndula. ¿Ves glàndula? Glàndula és perquè tira... Lo acabo de entender. Ay, cómo lo acabo de entender. La siguiente, ¿cuándo va a ser? ¿Cuándo va a ser la siguiente lección? De la bellota a la glándula. Podríamos hacer una... Se ha quedado para mí, se ha quedado el nombre de bellota por ahora. Y gland, aquí la bellota y gland. Me ha encantado. Saca la nota que saca. De la bellota al glande. Más que después eso nos pregunten. Después nos pregunten.